en qualsevol vehicle amb tracció al darrere, incloent les pick-up i els vehicles de cama mitjana, has d'inspeccionar les juntes universals de l'eix de tracció per comprovar si existeixen signes d'oxidació o un moviment excessiu. Amb el vehicle situat de forma que sigui possible girar les rodes motrius, fes girar l'eix i la brida en direccions suposades per comprovar si existeix desgast. No hi hauria d'haver moviment a la junta hauràs de comunicar al teu professor qualsevol moviment lateral, soroll o signe d'oxidació. Repeteix aquest procediment en cada una de les juntes universals. En els vehicles amb tracció a les quatre rodes, s'ha de repetir aquest procediment a les juntes universals dels eixos de tracció al davant i al darrere. Amb les rodes de tracció del vehicle elevades de forma que es puguin girar, gira el volant de la direcció al màxim i fes girar la roda conductora no hauries de sentir cap soroll anormal, com una dringadissa o un grinyol. Si sents una dringadissa nítida quan la roda realitza un gir complet, estarà indicant que les boles i el seu allotjament dins de la junta estan excessivament desgastats. Fes girar la roda en sentit oposat i repeteix el procediment a l'altre costat. Revisa l'estat de les cobertes de segellament. Comprova que no presenten esquinços o esquerdes i que les abraçadores de retenció estan ben ajustades. Un procediment habitual per confirmar que la Junta s'ha de substituir sense desmuntar-la és conduir el vehicle en un cercle tancat, en una direcció i en l'altra, en un lloc segur. Si el soroll augmenta i disminueix intensitat depenent de la velocitat rotacional, és necessari substituir la Junta i ho hauries de comunicar al teu professor.